Avui el que hem vist i hem vist les darreres setmanes per xarxes és teatralització de la política, perquè el que no pot ser és que hi hagin grups municipals que deixin de manifest, com avui ha passat, el seu servilisme i clientelisme. Els que formen part directa o indirectament del govern hagin fet públics acords que aquestes mateixes accions ja estaven previstes al Pla d'Acció Municipal elaborat i publicat el 2019 pel grup municipal, i fins i tot amb imports majors. Per exemple, l'adequació i les voreres de Segur, quan estava previst 1,9 milions i es comunica un acord d'1 milió d'euros per xarxes com una gran conquesta negociadora, quan en teoria era una acció prevista per l'equip de govern i, a més, amb una xifra superior a la que realment s'acaba amb aquest acord. El que sí que veiem és que per mantenir cadires, privilegis i sous, avui aquí al ple l'únic que es fa és aixecar el braç per o accions que no sumen ni el 0,5% del pressupost, és a dir, entenem que tampoc va veure el pressupost prèviament com nosaltres, o si no va haver una discriminació entre grups municipals, i els enumerem, és En Comú Podem, UAM i la regidora no adscrita. Les tres, hi ha un servilisme, hi ha un seguidisme i hi ha un clientelisme per fer un postureig a nivell polític per veure si acabem fent qualsevol què. Aquest menyspreu als tres grups més febles del consistori, que són dels més forts a l'hora de negociar, sincerament. Jo no et diré frontista, perquè no és la meva manera de fer política. La meva manera de fer política és negociar temes, ítems que ajuden a la gent de Calafell amb una visió del Calafell que compartim. Amb aquesta negociació de pressupostos jo us asseguro que ha hagut una negociació, que hem segut a taula. Nosaltres vam portar una llista de diversos temes, em sembla que eren 8 o 10, amb els que negociar aquests pressupostos, i es van aprovar 2, que no es pot demanar tot, no es pot tenir tot. Per exemple, el cas de l'oficina assessoria energètica, que creiem que encara que comenci amb 4 hores al dia durant tot aquest any, és un començament. Sou els 3 grups municipals que teniu més força en aquest ple, perquè si no aquest equip de govern no existiria. Des de la nostra perspectiva i anàlisi polític, creiem que a canvi de molles aixequeu el braç durant els 4 anys i que fins i tot hi ha mocions que altres municipis aproveu i voteu a favor i que en aquest municipi no ho feu perquè potser hi ha algú que diu que no, porque si no, no se entiende. A mí me parecen formidables estos presupuestos. No sé qué es lo que les sorprende de que Isabel, Noelia y yo votemos unos presupuestos a favor. Espero que els hagi llegit abans d'acordar-los i de fer la foto en aquesta mateixa sala. Esperem que sí, perquè llavors també hi ha una part de mentida que ens va dir que encara no s'havien arribat al resta de grups municipals. O sea, ¿usted no sabe que tenemos un pacto de gobierno que lo firmamos en el año 2019? Pues en eso consiste, en garantizar una gobernabilidad. Les recuerdo que ustedes, la CUP en el Parlamento catalán, también han firmado un pacto con Esquerra para garantizarle 2 años de gobernabilidad y votaron a favor de la investidura. Pacte d'investidura és per investir un president, un pacte de governabilitat és per tots els 4 anys. Són coses diferents, oi? Vau fer un acord de governabilitat pels 4 anys a canvi d'una comissió informativa i un sou de govern, encara que no entréssiu a govern, que va ser un esperpent perquè no havia passat en la vida a l'Ajuntament. Una regidora amb competències delegades però que no és regidora de govern i que cobra com a regidora de govern. Això no havia passat. Jo no t'estic dient que sigui il·legal, jo t'estic dient que és poc ètic, no que sigui il·legal. Cada uno tiene aquí su voto, su voz, y cada uno suma o resta y hace lo que le da la gana. Quan vam estar negociant els pressupostos de l'any anterior, l'alcalde, textualment, ens va dir: no us preocupeu perquè amb el tema de mobilitat sostenible, quan arribi a participació ciutadana, des d'allà ja ho capitalitzareu i a partir d'allà ja farem totes les notes de premsa necessàries. Llavors, com ja sabem quina és la metodologia que n'hi ha des de l'equip de govern, per això també ho exposem i creiem que es pot contraprestar amb els altres grups municipals, perquè sabem quin és el tarannà des de l'alcaldia. Dic, però si em feu propostes i les puc incorporar ara que les estem preparant, doncs millor, que de fet és el que hem fet amb UAM, amb la Maite i amb Comú Podem. Exactament el mateix. Amb elles no ens hem sentat amb l'esborrany del pressupost.